Pau i bé. En gust us recomano Abecedari sobre la pregària. Un llibre de lectura entenedora i breu. És una eina útil per a fer un camí ple d'aquella senzillesa totalment revelada en l'Evangeli. A cada lletra hi correspon una paraula, que és una actitud per aprendre a pregar bé. Sabent, però, que l'essencial de l'oració va més enllà de tot mitjà. Les lletres seran mediadores per la nostra trobada personal amb el Crist i la comunicació amb ell serà viscuda des de l'amor. En totes les religions, la pregària constitueix la forma de comunicació més indispensable i profunda. Comunicació qualitativa en Déu, amb la naturalesa i el proïsme. L'abecedari sobre la pregària convida a fer experiència del fet que hi ha vida més enllà de nosaltres mateixes, que més enllà de les nostres foscors i temporals hi ha un port d'amor que ens acull, ens besa i ens dona la pau. I és que en la pregària, més que parlar, es tracta d'escoltar el que Déu et diu a tu cada dia. Us desig bona lectura i feliç pregària i una diada de Sant Jordi plena d'alegria.